Caroline Hunt. Ara sí, Caroline Hunt rep l'autorització per accedir al practicable. Aquest escenari de 12x12 que no poden abandonar, del qual no es poden sortir en cap moment al llarg del seu exercici. Expenses de rebre una penalització d'una dècima. Caroline Hunt amb el cèrcol. Un exercici genuïnament americà, a ritme de musical americà dels anys 50. Caroline Hunt ens ha ofert la seva actuació amb el cèrcol, en la qual segurament hauran apreciat que ha comès una errada greu, una errada en la recepció de l'aparell, que li pot costar una penalització de segurament 20 centèsimes o dues dècimes, com vostès prefereixin, ja que ha hagut de fer com a mínim un pas